Hola, Lutra, soc la Tracy Hu i avui entrevistem a Nia de Salir con una geòloga. Tu ets experta en Geologia, volcans, il·lustració, còmic... Ens voldries explicar alguna curiositat del teu camp que t'agradi molt? Doncs treballo molt amb volcans. Potser volcans com aquest d'aquí? Un volcán no normatiu. Qui l'ha fet aquest volcà? El Pau, que tenim amb ell un vídeo de gotetes d'aigua. Aquesta és l'estructura principal, que és el que es crea quan surt producte volcànic. És a dir, el volcà està fet de volcà. Però un volcà, una fissura, escorça terrestre, surt un producte que és una lava. Tots tenim la visió aquesta d'Islàndia, i amb algú pla, amb una esquerda, però on va sortint. I són volcans, I això també. és Ara entenc lo del volcà, no? Clar. No t'ha visitat molts volcans? A Catalunya tenim la zona volcànica del Garrotxa, Sí. que és una de les zones més volcans que hi ha a nivell europeu. Però aquests no s'han visitat. Però si fem un experiment d'un volcà? Clar. Primer de tot posarem la safata a sota per protegir la taula. Necessitem Carbonat i vinagre. Quanta lava? Volem que surti avui. Volem molta lava. Així es produeixen les erupcions volcàniques, normalment tenen molt de gas. Quan més gas tingui una lava, més eruptiu serà el volcà. Què vol dir que serà més eruptiu? Pues que farà més... Quant temps pot estar un volcà en erupció? Depèn molt del volcà. És molt important estudiar les erupcions del passat, que així pots inferir com seran futures. Una altra cosa que veiem, la seva superfície del volcà ha canviat. Són vesícules, que són els llocs que ocupaven el gas quan ha desaparegut. Moltes gràcies, Salir con una geòloga. Xus, Lutres!